Anem a aprendre a utilitzar el programa Lego We Do. Per fer això heu de buscar la icona del programa, que és aquesta, i fer doble clic a sobre d'ella per obrir el programa. Un cop el teniu obert, la interfàs del programa té diferents parts que anirem descobrint al llarg dels tutorials. Primer de tot, aquí és l'espai on podem programar. Aquestes peces les podem arrossegar d'aquí, d'acord? O treure-les posant-les un altre cop aquí. Veieu com van desapareixent? D'acord? Aleshores, per fer els exercicis, el primer que vull que aprengueu és clicar aquí, que és la fitxa d'activitat, i aquí podem fer dues coses. 1. Construir joguines com aquestes, pas a pas, i programar-les perquè es moguin i facin diferents coses, o fer exercicis clicant aquí l'engranatge, on tenim 20 exercicis que serveixen per entendre una miqueta com va el programa. Per exemple, clico el primer exercici. Aquí què tenim? Primer de tot, clicant aquesta fletxa puguem treure o amagar les peces que necessitem. Les peces que necessitem les heu de buscar en les caixes. Les peces que necessiteu per fer els exercicis les trobareu en les caixes que us donarà el mestre i que van etiquetades a la part de dalt amb el tipus de peces que necessiteu. Per exemple, jo ara agafaré un motor, com el que em diu l'exercici, agafaré un bastonet d'aquests, fixeu-vos que necessito un que sigui del número 6. Per comprovar-ho, vinc en aquest full i comparo la peça. Per exemple, aquest és el número 6, correcte, és aquest tamany. Fixeu-vos que coincideix, per tant, també necessito aquesta peça. I finalment, he d'agafar aquesta peça que trobaré a aquesta caixa. I aquí heu de construir això que veieu en aquest exemple i que podeu girar clicant aquests botons. D'acord? Si a més hi voleu afegir alguna idea original vostra, doncs endavant. I aquí teniu un exemple del programa que heu de fer. Per exemple, trec tot això, construeixo la peça i el programa que necessito serà aquest per començar i aquest per fer girar el motor. Hi ha un truc amb aquesta peça. Si la clico, puc fer girar el motor cap a una direcció o cap a l'altra, simplement clicant el quadrat aquest de motor. D'acord? Per provar el programa, sobretot, primer heu de connectar l'USB. Apreteu play i veureu què passa. I finalment apreteu stop per parar el programa quan vosaltres vulgueu. Fixeu-vos, jo ja he construït la peça que em diu el programa i he afegit aquestes dues cosetes per fer-ho una miqueta diferent, per fer com un molí. El que és més important és que aquest motor l'heu de connectar a través d'aquesta peça sempre amb aquesta peça que és la que va connectada a través d'aquest port USB al vostre ordenador, ja sigui un portàtil o a darrere de les caixes virtuals com els ordenadors d'aquí l'aula. Per tant, fixeu-vos que aquí hi ha dos espais. Heu de connectar aquesta peça aquí, en aquest espai. Clec! Fixeu-vos, queda connectat. I això a l'USB de l'ordenador. Fixeu-vos, he connectat la meva joguina a l'USB de l'ordenador, aquí la tinc, i he fet el programa que ens recomana l'ordenador. Ara fixeu-vos que en el moment en què apreti play, apreto play, la figura comença a funcionar, el meu molí, d'acord? Us animo que proveu diferents coses, com per exemple, canviar la direcció del gir, torno a donar play i fixeu-vos que la direcció ha canviat, d'acord? Fixeu-vos, he fet un programa provant diferents coses, he dit que quan comenci play, que per sempre, per això estan totes dintre d'aquesta peça groga, gira cap a l'esquerra durant 10 unitats de temps i després gira cap a la dreta durant 10 unitats de temps. Fixeu-vos que sempre fa, veus? Esquerra, dreta, esquerra, dreta. Us que ara he aconseguit fer que el motor giri més lentament, afegint la peça de motor i ficant el número 1. Si vull que vagi més ràpid, un momentet, l'únic que he de fer és posar-me amb el ratolí aquí sobre i si aprieto el botó principal pujaré el número 1. En canvi, el màxim és 10, no es pot més. Si aprieto el botó de la dreta del ratolí, baixo el número 1. D'acord? Abans heu vist com era velocitat lenta, ara posaré velocitat ràpida. Aprieto play i fixeu-vos la diferència. Torna a anar molt ràpid. Faré que quan cliqui la tecla A giri a velocitat molt lenta cap a l'esquerra per sempre. D'acord? Si voleu canviar que en lloc de que sigui la lletra A sigui la lletra la que vulgueu, us heu de posar sobre el ratolí a sobre d'aquesta tecla i apretar, per exemple, la L o la I o la P, és a dir, que decidiu vosaltres quina lletra del teclat
voleu que comenci el programa. Fixeu-vos, ara apreto P, perdoneu, poso el ratolí fora, clico un cop, apreto P i comença el programa. Gira molt lent cap a l'esquerra per sempre. Fixeu-vos, gira lent cap a l'esquerra durant 10 unitats de temps, que no són ben bé segons, Aquí és diferent. I molt ràpid cap a la dreta durant 10 unitats de temps. D'acord? I tot aquest programa s'inicia quan clico la tecla A. Quan acabeu de fer les diferents proves amb la peça que heu construït, recordeu que, clicant l'engranatge, podeu anar practicant diferents exercicis i també alhora anar inventant o creant i provant diferents coses. Per sortir d'aquí, amb aquesta peça, tirem enrere. Quan hagueu de tancar el programa, recordeu, la creueta. Endavant, a veure què sou capaços de descobrir amb Lego WeDo.